Natura Respira 3.0. Obrim camins a noves solucions. Entrena la teva respiració i entrenaràs les teves emocions. Entrena les teves emocions i entrenaràs els teus èxits. Aquest és el principal objectiu de Natura Respira 3.0. Es tracta de difondre i introduir en el món empresarial, educatiu i de salut la importància d'una bona praxis respiratòria per a una excel·lent gestió emocional. Respirar bé per viure millor. Es vol innovar una nova professió que porta un gran benefici a col·lectius en risc d'exclusió social, com són dones maltractades, gent gran, gent jove i nens amb dificultats diverses i a la societat en general. El curs de postgrau aniria adreçat a persones interessades en fer d'entrenadors de respiració per poder ajudar a aquests col·lectius i a la societat en general. La viabilitat del projecte ve donada per la creació d'un postgrau de formació d'entrenadors professionals de la respiració. Aquests treballaran per fer conèixer la respiració, l'educació postural i la dietètica com les eines més importants pel coneixement emocional. Tot això donarà noves eines als professionals i usuaris del món social i educatiu i a la societat en general. Respirar bé és viure millor. Natura Respira 3.0. Obrim camins a noves solucions.